especial a l'associació de Catalunya Síndrome Prader-Willi, que és l'associació per la qual la meva germana Noelia i jo treballem fent un taller de musicoteràpia per a aquest col·lectiu, que és un col·lectiu molt especial, uns nens i uns joves als que els tenim molt de carinyo, que són un grup de risc molt important, que espero que estiguin tots molt bé. És la meva manera d'enviar-li les meves salutacions i les meves forces i els meus ànims des d'aquí. I bé, això, que espero que estigueu molt bé. I ja està. Esperarem una mica més. La gent que està treballant per nosaltres es mereix que els aplaudim. Ja no sé quin dia és de confinament, avui. De confinament, ja no sé ni el que em dic. Estic tan cansada, ja no sé el que em dic. Però per mi és el dia número 15. Jo vaig començar una mica més tard, però nosaltres vam estar treballant fins una mica més tard. De moment estic bé, no em puc queixar, de moment.
havies demanat el Don't Worry Be Happy? Pues bueno, algo similar. Això un altre dia, estic esperant. Hi ha molts dies encara, hi ha molts dies. Gràcies. Avui volia canviar una mica. Gràcies.